Dins d'aquestes maletes hi ha medicaments per als refugiats sirians a Grècia. És només una petita part del material arreplegat de donacions durant les darreres setmanes a iniciativa de la regidora inquera Antònia Trigueros. En total han aconseguit omplir 10 contenidors de roba, mantes i material sanitari i higiènic. Ja han pogut enviar 6 contenidors i avui a la baixa començaran a repartir en aquest camp, el del port del Pireu, de vora Atenes, on conviuen 6.000 persones. La veritat és que és un poc difícil el que ens trobarem. Després la idea és anar a camps de refugiats com Ritzona o un altre per veure si enviem més gènere cap allà. Juntament amb Antònia ha partit Santiago, que va oferir la seva camioneta per poder recollir les donacions per tot Mallorca. Si nos governara gente que estuviera a la altura del pueblo, estas cosas se podrían hacer de manera más efectiva. Entre el material que avui han facturat per repartir als refugiats, hi ha bossetes per a infants, amb un globus, un peluix petit, una plegueta i un llapis. Que sí, que encara que sigui un petit moment de felicitat o un somriure, simplement creiem que val la pena, que els nins segueixen la seva vida, no s'enteren de lo que està passant realment, veuen a son pare i sa mare molt estressats, però són nins. Durant 6 dies, els 4 voluntaris mallorquins repartiran material per diversos camps de refugiats. Precisament avui, Amnistia Internacional ha denunciat que els guàrdies turcs han disparat i mort 16 immigrants sirians que volien travessar la frontera, entre els quals hi havia 3 nins. També expliquen que els agents turcs han obligat milers de refugiats a tornar cap a Síria.